aquí no és per a mi cap novetat, perquè he viscut a Palma, fa molts anys, va viure un any, després he tornat bastantes vegades. No sé, ara. Però sí, el tema poètic sí, és la segona vegada que venim. Abans he estat a molts altres llocs del nostre territori, de parla catalana, valenciana, mallorquina, menorquina. He estat a Barcelona, a Canet, a Viella, fins i tot a llocs de parla vanesa, a Viella. He fet una amistat a Viella, fins i tot, que potser fructifique, perquè m'han demanat uns poemes per traduir-los a l'occità, cosa que trobo que està molt bé, sobretot pensant quan estava malmès a la cultura i la llengua occitana, que potser tenim un santuari a la Vall d'Aran que si hi ha anada de la cosa, potser seria això, un santuari de la llengua occitana, la llengua dels nostres trobadors. Bé, deixant aquests temes una miqueta de costat, solament dir-vos que jo espero tornar moltes vegades més a Palma, si no a Palma, a Santa Margalida, o a Ica, o on sigui, no? Per mi, les illes, igual, Mallorca, que Menorca, que Eivissa, que Formentera, totes quatre són molt estimades per mi. He viscut en totes quatre per diferents temps i en diferents èpoques de la meva vida. Per mi som ma casa, com pugui ser la meva terra, la meva ribera de Xúquer, del País Valencià, com pugui ser altres llocs de la Catalunya Nova o de la Catalunya Vella, on també tinc molts lligams i on també he viscut i encara vist per temporades. Sol pujar molt també. Allà vam pujar com un temps, anar cap a... Tenia les illes, no sé com ho diríem, perquè no és ni pujar ni baixar. Bé, jo no vaig a parlar molt avui. Avui vos presentem el meu quart poemari, el meu quart llibre de poemes. Us promet que no serà l'últim, no serà el darrer, perquè hi ha molt més material per publicar. No sé quan anirà sortint, però a poc a poc. No es passa tampoc de cremar un llibre de poesia massa ràpid. Hi ha més material entre el meu editor i el meu director literari confia en la meva veu poètica, doncs seguirem traient poemes a la publicació i a contribuir en alçar ben amunt la nostra llengua, la nostra parla, la nostra cultura, la nostra literatura malmesa. Per mi és un plaer sempre venir i ja vos dic, no és una amenaça, però promet de tornar. Doncs deixo amb Joan i Sumsi, o Sumsi i Joan. Crec que parlarà primer el Sumsi, perquè el que ja us ha preparat és sobre la lectura de la llum del far. Joan ja va presentar a la Marina, al País Valencià, al seu poble de Pego, però ell va parlar més un poc de la nostra amistat i de la nova manera de fer poesia més en general, no del llibre concretament. De manera, jo tampoc sé si ha preparat per avui el mateix text o l'ha canviat, no sé el que ha fet, perquè és per el que vol. D'acord? Aleshores, Sumsi, molt agraït. Bon dia a tots i a totes. Bé, com ja he dit, ara ha tornat el nostre llibre, La llum del far. Però jo el vaig conèixer la primera vegada. No se sent?
El vaig conèixer l'any passat en el seu llibre Cavallet de Mar. Com podeu veure, sempre mirant cap a la mà, com nosaltres, cap a la nostra i com una mà mediterrània, perquè tots nosaltres pertenyem als anomenats països catalans. Tots ens agermanen molt de fets, entre ells un pare comú que han llegat la cultura i la llengua i que compartim tots nosaltres, i encara que no som del mateix tros de terra, sí que som batejats per la mateixa mà. Així doncs, els nostres referents i la nostra identitat com a poble és comuna, la llengua i cultura catalana i els flaires mariners de la mà mediterrània. Els seus poemes són molt acurats, estan compostos de versos lliures, aliens a tota construcció externa i només atents al batec interior. En temes molt variats de compromís amb la realitat del món, que el pot indignar o entrestir, així com també hi ha poemes de bellesa que el captiven i d'amor a l'estimada, que el rescata i l'allibera. En definitiva, els seus llibres de poemes són vibrants, plens de colors, flaires, amor i tendror, creats amb la seva màgia de prestidigitador de mots. En aquest quart llibre, l'estructura externa dels poemes encara és més lliure i arriscada, com si hagués donat una passa més a la seva creació, i els seus temes són més introspectius. En ell es veu l'importància que té per ell l'amor, l'encís a lo vell i la mort, que la veu més propera. Per acabar, no sé, per acabar, vull posar en relleu la gran persona que vaig conèixer quan va venir a Mallorca. Em vaig pentar per la seva tendresa, generositat i la seva lluita permanent en defensa de la nostra llengua estimada i la nostra cultura. I com Mercè Rodoreda té clar que encara que al món hi hagi tanta tristesa, sempre pot salvar algú amb una mica d'alegria. Gràcies, Santiago. Bona tarda, benvingudes i benvinguts a la presentació del quart poemari La llum del far del poeta i amic Miquel Català. Conec a Miquel des de fa uns anys i he de dir que és un dels poetes a qui més voltes he recitat en la meva trajectòria en aquest món de la rapsòdia. L'he acompanyat a molts llocs i ciutats com Dénia, Barcelona, Canet de Mar, Alzira, Xàbia, València, Algemesí, Benetússer, Guadassuar, Alcoi, Montblanc, el meu poble Pego i ara de nou, així, a Palma. Si mal no recordo, la primera vegada que li vaig recitar va ser a la llibreria Samaruc d'Algemesí, el seu poble, encara que viu a Guadassuar, és un altre poble que està ahí a la Ribera. I és un poema que es diu O Lennon i deia així: és l'hora de l'alba del poble, del pes de la rosa, dels llavis a frec de paraula, d'eixir de la boira. Comença a ploure pètals de núvol blanc. O Lennon, quanta raó tenies? Ens amaguem per fer l'amor. I per què he estat tantes voltes amb ell? En primer lloc, perquè m'agrada la seva poesia eclèctica, acurada, bastida des de la senzillesa, però també des del risc, on es descobreix l'encant de les paraules i es mostra la dualitat de l'ésser humà a través del bé i el mal, de l'angoixa i l'esperança, de l'amor i el desamor, en què teixeix els seus poemes. En segon lloc, perquè aquest professor de llengua i literatura catalana des de fa més de 25 anys ha esdevingut un home madur poèticament, com diríem, assaonat, compromès en la defensa de la nostra llengua, cultura i identitat sense màscares ni disfresses, així com també compromès amb la gent que pateix injustícies socials. Finalment, com deia Ovidi Montllor, perquè vull.
perquè m'ho passa d'allò més bé amb ell, amb el seu caràcter irònic, alegre, sovint sorneguer, a la seva manera de gaudir de les coses senzilles, de com entenem l'amistat bastida des del respecte. En maig de l'any passat vam estar així a Palma, al mateix lloc on ens trobem ara, a la presentació del seu anterior poemari Cavallet de Mar. Però per a mi va ser un viatge molt especial, perquè anava a trepitjar per primera vegada la terra d'on venim es femenia, la terra de Santa Margarida i la seva antiga alqueria origen de la meva nissaga. Allà, juntament amb la meva dona, Remei, vam viure moments molt especials, moments de sentiments a frec de pell que mai no oblidarem. Com el mateix Miquel ha dit en alguna entrevista, no escriu per diners, evidentment. Escriu per plaer d'escriure i l'essència de la seva poesia és una barreja entre el pensament i el desig. Molts elements del subconscient i del món oníric, de les petites coses de la vida, de les absències. Crec que alguns dels millors poemes són aquells que apleguen en pocs versos a una gran necessitat de conceptes, sense massa artificis. Diu que un poema, si no li agrada a ell, difícilment li pot agradar al lector. En aquest sentit, l'escriptor i assagista Manel Alonso només posa una condició per a que un poeta li interessa, i és que es faça d'entendre. No com aquells que només escriuen per ser llegits per altres poetes i van a veure qui fa el poema més enrevessat per poder-se lluir davant dels seus col·legues. El nostre autor, Miquel Català, no pertany a aquest grup de poetes, sinó que la seva poesia arriba al lector perquè la fa accessible, propera i treballada acuradament des de la bellesa de les paraules i la profunditat del missatge que ens vol donar. Parlant una mica del poemari que avui ens ha plegat ací, l'amic i professor Rafael Cuesta, a la presentació darrere al meu poble, deia, entre altres coses, m'atreviré a dir que després de la lectura de La llum del far, trobe que Miquel Català s'ha fet gran. Ha crescut com a poeta. La seva és una obra madura, i tot i això, mantenint-ne els trets que han caracteritzat la seva poètica i que han ressaltat en parlar de poemaris anteriors. Pel que fa al ritme, diu Cuesta, en els llibres anteriors hem ressaltat l'habilitat, el talent de Català per a dotar els poemes d'un ritme sonor, fent-ne servir la diversitat de recursos de la creació poètica, la literació, la rima, l'anàfora, l'epanàfora. Doncs bé, La llum del far canvia el sentit del ritme en la majoria dels poemes. Una possible raó és l'extensió dels períodes lingüístics. Els versos són més llargs i més pausats. Finalment, us convido a gaudir del recital poètic que tot seguit es durà a terme i navegueu en el seu univers poètic per aquesta llum del far que evita, com diu Manel Alonso, que ens estavellem contra les roques del dolor, la soledat, la tristesa i la desventura. Moltes gràcies.